Al suspendre l'acte la setmana passada i avui passar-lo diumenge, el que són les autoritats estan replegant les camareres del Crist, estan fent els actes programats, doncs mos hem solapat una miqueta, encara que sou prou gent, doncs nada, una miqueta disculpar-los i entendre que no ha pogut ser més. Aquest any fem una presentació del cartell amb el lema 30 anys de vela vist des d'altre objectiu, que és igual que la declaració de Vic, que ens trau de l'anonimat i ens dona una presència destacada a la societat. També ens porta a tots els racons de forma visual i artística. I podran dir-nos algunes paraules. Entonces, María, comença tu. Gràcies. Gràcies per la vostra assistència a aquest acte de presentació del cartell de les exhibicions de vela llatina organitzades per l'Associació Cultural de Vela Llatina de Silla, que junt a la resta de proves tindran lloc entre març i setembre del 2017. De segur que la temporada ens aporta moments inolvidables dignes de mantindre en el record, com tants altres captats al llarg dels anys, per l'objectiu secret de tots els fotògrafs que ens han acompanyat en la nostra travessia. I ja que els he mencionat, dir-vos també que és la nostra intenció avui així prendre la paraula per expressar el nostre sentit de reconeixement a uns actors que, encara discrets, han estat molt presents en aquesta tasca de recuperació de barques tradicionals i tècniques de navegació de l'Albufera. És hora de donar-los l'importància que mereixen, que al llarg de quasi 30 anys ens han regalat només que un embarque bonic dels canals, les mates, les veles al vent, els matisos verds dels camps d'arròs o la màgica llum roja d'un capvespre. La gran aportació que heu fet com a creadors d'imatges, més enllà de marcar la realitat del nostre llac, ha sigut donar-li voltes a l'inspiració per crear sentiments i commoure el que mira i torna a mirar. Gràcies per aquestes fotografies senzilles, directes i que amb un gran xoc de llums i ombres sorprenen per el seu extraordinari ús de color i captar més enllà de lo visible un bé d'interès cultural i material per les generacions següents. Testimoni viu i perdurable en l'exposició de detall d'una maniobra arriscada en la regata. Una escena quotidiana del pescador d'anguiles, la combinació salmó d'una bandada de flamencs, amb la intenció afinada de ressaltar la poesia en un instant d'autèntica maestria. Les vostres fotografies diuen tant de tots nosaltres com de vosaltres mateixa. En cadascuna, a poc que es fixe, queda reflexada la impronta de cada qual amb la seva particular sensibilitat i tècnica i estil important, la seva millor mirada en cada fotografia. Com va dir Yusuf Karash, el corazón y la mente son la verdadera lente de la cámara. Coherent a més, l'amistat que ens uneix i gaudir del que suposa per a vosaltres aquests moments de posada en comú de les imatges, valorant amb generositat l'enfoque aliè i animant tertúlies que es prolonguen de prova en prova. Gràcies per un treball excel·lent, amb un gran ull estètic, ens fa a tots visibles a la història, al captar imatges utilitzant una llum que rara volta vos mostra a vosaltres cronistes d'una època. Gràcies per fer-nos gaudir a posteriori del viscut i fer-nos veure l'importància de la idea de la transmissió del fet elevat a un document gràfic. La nostra realitat queda eternament lligada al vostre don, que ens plena a ir avui i sempre d'orgull i gratitud. Gràcies. Son parte de la Albufera y parte de la historia, de la cultura. Y la asociación y la Junta han querido reconocer esta labor que no se ve, pero que después vemos, que trasciende fronteras, porque las fotos de estos señores viajan por el Facebook y por el Instagram, por todo el mundo, y bueno, reconocen el legado que tenemos de la Albufera, el legado de la vela latina y la ilusión de Navegant, y demostrar que seguim, que estima él, y que millorem, y que... Bueno, gràcies a tots. N'hi ha molts, la Lola, n'hi ha molts fotògrafos que fan fotos, y que vemos en las redes sociales, y que no han podido estar aquí, pero que también forman parte de los que damos esa parte de luz y de imagen a navegar. Ha fet una referència
El Vic, jo considero que el Vic, que han lluitat molts d'ací, i molta gent ha treballat molt per fer una realitat, una forma de navegar que se había perdido, y una declaración tiene su importancia y su desarrollo. En el tríptic d'este any, la Junta i l'associació, perquè són tots, han fet una breve referència a ell, bastante poètica. Voy a llegirla. Per decret del Consell número 164/2016, de 4 de noviembre, es declara bé d'interès cultural i material les activitats de la pesca artesanal i la navegació a vela latina en l'Albufera de València. Aquesta declaració pretén la recuperació i promoció només de les seues embarcacions autòctones, sinó també de les tècniques de navegació de vela latina, com a part de la tradició cultural valenciana. L'Associació Cultural de Vela Latina de Silla és actora d'aquest procés de recuperació i conservació cultural i aspira a la vegada a convertir-se en transmissor d'aquest patrimoni cultural valencià per a les generacions futures. Serà feina de tots, i els que estem així i els que no han pogut vindre, aconseguir que el nostre llac, les embarcacions a vela latina, continuen testimoniant del saber, ser i fer d'un poble compromès en la seva cultura. Són paraules... Bé, passem ja al cartell de proves. La primera prova, com sempre, la prova de falles. La tecnologia. Sí, directo. Hay que tener paciencia. La prova de falles el dia 25 de març, patrocinada per l'Ajuntament de Silla, com sol fer tots els anys. Dedicarem la foto de José Vicente Zaragoza. I si el dia estàs convidat a dinar, José Vicente. Seràs protagonista, te ho assegurem. Passem a la prova del 29 d'abril, patrocinada per Micuna, Rectidur, Torneados i Mecanizados de la Madera. Tenim a José. José és un fidel seguidor nostre. T'he vist? Ahí està. José, un aplaudiment per a ell, perquè ha de parlar d'any. A Santi també, Santi el tenim en la caseta, és patrocinador en Torneados i Mecanizados de la Madera, i la família García sempre està entre nosaltres. Tenim el volador ahí en representació del germà i del que faig a falta. Gràcies per estar ahí. La pròxima prova, esta prova ja és la primera prova del president de la Diputació. La de falles no la comptarem, és un dia que per a navegar és més complicat i ja no la comptarem. Per tant, el dia 29 d'abril serà la primera prova president de la Diputació. La segona prova president de la Diputació, el 27 de maig, amb foto de Salvador Ríos i patrocinada per Caixa Popular, Inforlingüe i Lorient. Salvador, aquest dia tu també seràs protagonista, t'esperem. Anota-te-ho ja en l'agenda. Ja està apuntat, això. Muy bien. La tercera prova, president de la Diputació, patrocinada per Xovi i Club Esportiu Saladar, amb foto de María José Rollo, serà el dia 24 de juny. Són dos nous patrocinadors. Xovi és una empresa gran de Benifalló, tots la conegueu, i el Club Esportiu Saladar per primer any ens obre la porta i ens dona la mà per a fer el que vulguem en ells, i n'hi ha molt que treballar conjuntament en un club que tenim al costat nostre tota la vida i fins ara no hem pogut anar junts de la mà. El 29 de juliol, patrocinat per l'Ajuntament de Silla, amb foto d'Emilio Alba. Emilio, també t'he dit el mateix, aquest dia seràs protagonista, ja apunta-teu, no mos falles. Aquest dia serà la prova del Crist i la quarta de la Lliga de president de la Diputació. Per acabar la Lliga, el dia 2 de setembre, amb foto de Rafael Blanca. Rafael no ha pogut vindre, ha hagut un malentès, pensava que vindria, però només que tenia que el dissabte lliure i avui no ha pogut vindre. Serà la final patrocinada per la Diputació Provincial de València.
I per últim, però no menys important, el memorial. El dia 23 de setembre, patrocinat per els col·laboradors i en foto de Ximoès, que tampoc ha pogut vindre avui. Bé, doncs ja ho tenim tot. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i només que ens queda que fem la foto de família que tots els anys fem i bueno, pues cride per vindre així. Y después hay un vino de honor. Sí, en acabar tindrem el vi preparat, segurament no hi ha ningú per preparar-lo, però vaig en un minut i ho fem de seguida.